La zona de Mas Anglès de Reus acollirà durant aquest dissabte la jornada Apropa't. La iniciativa vol donar a conèixer el comerç de productes de proximitat a la vegada que es dinamitza el barri Immaculada. La proposta està organitzada per Mas Carandell i consistirà en un mercat amb petits productors i artesans. Per altra banda, també es podran veure exposicions sobre la importància del consum de proximitat i sessions tècniques que parlaran de l'impacte de l'economia local, la salut i la vida als barris. La jornada està emmarcada dins el projecte Treball als barris, que vol donar suport als territoris amb major necessitat de reequilibri territorial i social.